Senyor Antonio Balmón, senyor Sergi Fernández, de l'Ajuntament de Cornellà, Gemma Gallofré i Junta del Patronat, senyores i senyors, camises d'honor, que avui ens acompanyeu, i a tots aquells que per diferents motius no heu pogut vindre, i en especial en aquests moments en Vicenç Badenes, que ens va deixar el mes de juliol, extensidor de cultura. També donem avui la benvinguda al senyor Albert Canillo, Minyons de Terrassa, i el Toni Castellers de Barcelona. Fa 20 anys varen començar un camí de fomentar la cultura i el fet casteller aquí a Cornellà. Avui, amb la 21a diada, seguim amb pas ferm i il·lusionats, més que mai, sabem que els castells han sigut declarats patrimoni material de la humanitat. I és per això, per el que representeu, i per nosaltres, al llarg d'aquest camí. Avui hem volgut reunir-vos, perquè 20 anys és una data que no se celebra cada any i cada dia. És molt important. I per recordar-la encara més, hem volgut que les camises d'honor d'aquest any siguin els nostres padrins de fa 20 anys, que amb ells van començar a aprendre i saber el que és el fet casteller. Minyons de Terrassa i Castellers de Barcelona. Moltes gràcies per la vostra arribada i per la vostra presència aquí en aquests moments. I ara el Lluís ens farà també quatre paraules i donarem la camisa d'honor a Minyons de Terrassa i Castellers de Barcelona. Que tinguem bona diada i bons castells. Adéu. Molt bé, això és un pressi tallant aquí la tana. Bé, l'Esteve crec que ho ha dit tot, per tant no sé si estripa el paper ja, no ens havíem posat d'acord. Hem de parlar també ara de les entitats, associacions, tothom el que ha vingut aquí, que ara també ho direm, que és molt important per nosaltres, perquè hem dit que són 20 anys, són moltes camises. Jo llegiré les entitats, s'han rebut la camisa d'honor. Bé, quan se'm va demanar, ostres, per què no lleixes el pregó per les camises d'honor? Em dic, ostres, gràcies, no? Ja tinc el primer honor que s'hagi pensat en mi, com a cap de colla de ja fa uns anys i tal. Doncs tot aquest remember d'aquest 20è aniversari, que ja portem dies celebrant-ho, no, realment m'està emocionant molt, em fa recordar moltes vivències que s'han viscut aquí, no? Bé, fent aquest repàs d'aquest temps, a mi em venen tres principis importants al cap del que ha significat la colla, suposo que per tots seran compartits d'alguna manera o una altra, i de la feina feta aquest temps i de per què estem aquí, per què portem 20 anys, etc. No? Un dels primers és que et dones compte que qualsevol grup de gent molt motivats, amb ganes de tirar una cosa endavant, i en un objectiu molt clar i amb voluntat de sumar esforços, és capaç d'aconseguir el que ha aconseguit la colla en aquests 20 anys, en portar a terme una activitat de cultura catalana a Cornellà que no se'n tenia notícia abans i que poc es coneixia, i no sols fer els primers castells, sinó que aguantin 20 anys i ser un referent dintre el món casteller. Per tant, això ens demostra que qualsevol amb voluntat de tirar algun davant és capaç d'aconseguir-ho. Si a Cornellà s'ha aconseguit fer això, a qualsevol lloc s'ha aconseguit qualsevol cosa, i a Cornellà també. Per tant, és un dato a tenir en compte. Un altre és, jo crec que és el fet crucial de per què existeix els castells de Cornellà o qualsevol colla de castellers, no? La colla és un entramat de relacions personals molt important, que es dona en molts pocs llocs, i aquí està el quid de la qüestió. Quanta gent de nosaltres no heu trobat aquí la parella, s'ha casat, ha tingut fills, etc. No sé, Pompe, Salva, jo mateix, el Campo, Toni Piqué, bueno, un munt, no acabaríem. I molts que potser en aquesta diada han començat a fer aquells pinitos
que ara no ens explicaran, però que d'aquí un temps veurem, hòstia, si no s'ha de dir ara. Que ho expliquin. Aquí si haguessin els reporters del Folipinya, igual prendrien nota i sortiria el cotilleo particular. Però bueno, això deixem que passi temps. Però bé, per què seguim venint els castellers? Per què hi ha aquesta... per què estem tants aquí ara? Per què farem tants bons castells d'aquí una estona? Doncs perquè tenim ganes de relacionar-nos i és un lloc on es dona aquesta possibilitat. La possibilitat d'estar relacionats entre nens, avis, joves, grans, no tan grans, bueno, ja ho sabem, és un dels punts forts, no?, de la colla castellera. Aquests valors d'equilibri, força, valor i seny, si no m'he oblidat, doncs es transmeten també en aquestes relacions. Per tant, és un punt fort les relacions interpersonals. Això s'ha de mantenir i la colla ho cultiva. I el tercer punt, ja ho vaig dir quan vam fer la inauguració de l'exposició, per mi el que és fonamental i capdalt i es mereix totes les camises d'honor de que la colla pugui donar mai és a tots els que esteu avui aquí de forma activa. Perquè ja sabeu que jo vinc de tant en tant, però gràcies a que podem celebrar els 20 anys és perquè tots els que esteu aquí, seguiu aquí i aneu venint i aneu treballant els assajos i a l'actuació i a l'altre cap de setmana que hi hagi actuació tornareu a venir i això el que fa és que es mantingui la colla. Ja vaig dir-ho, al principi vam estar uns quants, perquè sempre al principi hi ha algú. Però el que és important és que no hi hagi ningú quan això s'acabi, perquè no s'ha d'acabar mai. Per tant, vosaltres sou els que feu realitat que la colla es mantingui viva, i això és el que és important. Per tant, la camisa d'honor que es mereix, amb més importància, no és per desmereixer els millors de Barcelona, són els castellers actius d'ara, dels que esteu aquí. Per això un fort aplaudiment per vosaltres. Ja que he repassat aquests tres punts, i segurament me'n deixaria molts més, em podríeu afegir, sí que m'agradaria dir que part d'aquests tres principis els hem viscut amb totes les camises d'honor que hem anat entregant any rere any. Per tant, us aniré llegint a totes les entitats o persones que se'ls ha donat aquesta camisa d'honor i fem aquest repàs d'aquests 20 anys d'història. Doncs el Futbol Club de Cornellà, a l'entitat del bàsquet Cornellà, que esteu aquí, no? Si anem aplaudint tots, així em sentirem millor. El Buti, el personatge emblemàtic, el Patro, el Conqueror, a l'Ajuntament de Cornellà, el Vicenç Barena, com deia el seu, a la Comissió de la Jordiada, a la Creu Roja, a la Penya Dominó, el Jordi Évole, a la Coordinadora contra la Marginació, el voleibol, el mòbil, a l'Ajuntament del Prat, el rugby Cornellà, el Campo Viral, el Massif, l'Ignasi Riera, a l'Escola Bat Oliva, a l'Escola Areny, a la Parròquia Santa Maria i a Mollà i Orriu. Bé, doncs ha arribat el moment que en aquest 20 aniversari retrobem els nostres orígens i otorgarem la camisa d'honor als padrins de la nostra colla, als Minyons de Terrassa, pares i algú més que pares, perquè van ser els nostres mestres, els nostres col·legues de Farres, no? Potser si no haguéssim tingut tanta marxa, nosaltres no haguéssim engegat amb aquella marxa que ens van transmetre, també van ser mestres amb això, i mil coses més, no? I els castellers de Barcelona, que per nosaltres eren els més propers, aquella colla gran que teníem al costat, també pares i degans de les colles del nord, que per nosaltres va ser un gran honor que ens acceptessin ser els nostres padrins, i que recordo la primera actuació que vam fer un 3 de 6, en què cada rengle era d'una de colla i va ser molt maco inclús un pacte visual, no? Per tant, doncs, si fem l'entrega de la camisa, un aplaudiment per ell. És
sonar Trapantone, que dèiem abans, per sentir molt proper en nom dels Minyons de Terrassa. Gràcies, moltes gràcies per haver pensat en nosaltres en un acte tan important com és aquest per la vostra colla. Ja he vist la llista dels il·lustres citats que ni els estopa tenen aquest honor que sí que nosaltres avui podem compartir amb vosaltres. Jo us haig de dir que personalment, per circumstàncies, avui puc estar aquí amb vosaltres, la meva colla actua fora. Ja fa 20 anys vaig tenir el plaer de viure a plaça amb vosaltres al vostre debut i sí que hem pogut compartir moltes coses, tant a plaça com fora. I jo us vull dir molt sincerament que us encoratjo a continuar endavant i jo em vull quedar amb el que tot el món dels castells ens dona, no? A banda dels castells, que avui els fem de 6, de 7, de 8 o de 9, a vegades això serà el de menys. Però que quedi entre nosaltres, que quedi l'amistat que queda, que això perdura, no s'oblida, i és el més maco que se'n portem. Moltes gràcies, Castells de Pontellà. Sobre la distinció. Felicitats a tota la colla. 20 anys, com has dit abans, no es coneixen cada dia. Sembla mentida que, si tirem enrere, penséssim que aguantaria aquesta tirada. L'heu aguantada, heu anat superant pas a pas les fites que us heu marcat. Encoratjar-vos a continuar aquest avanç. Sobretot a la canalla, tireu endavant aquesta colla, que val la pena. I per part de Castells Barcelona sempre ens tindrem al vostre costat. I endavant, molts èxits i moltes felicitats. Bueno, he de dir que com a ex-castellera us sento molt orgullosa i com a patronat també estem molt orgullosos d'aquests 20 anys i que ens siguin molts més de conviure junts amb bon humor i bona que qui està al patronat és casteller i qui és casteller és el patronat. En principi, partim d'això, doncs, que per molts anys, moltes gràcies. I ara, sí. Dolors? Els que han tingut la camisa d'honor també els volem regalar el mocador dels 20 anys que se'n recordin d'aquest dia. Oh. I els que no el tingueu també. Moltes gràcies a tothom i ara tornarem també a provar. Dolore. Moltes gràcies i a fer castells. Ara us direm com ho farem això dels castells. No? Perquè l'Església, un any més, ens deixarà la... Voleu callar? A l'Església, com que està plovent en principi, ho farem a dintre de l'Església. Ara a les 12 hi ha missa, el mossèn dirà ara que amb l'altre mossèn intentar accelerar el que pugui sense que es passi gaire. I quan acabi farem els castells. Val? Vinga, fins ara, gràcies a tothom. Gràcies.